Per aire. Mar. I terra. Així han arribat avui els Reis d'Orient. Milers de nins i nines arreu de les illes els han donat la benvinguda. Ara, ses majestats es preparen ja per una nit intensa de repartiment de regals. Bon vespre, tot d'una connectarem en directe amb Palma, Eivissa i Maó per veure com han anat les diferents cavalcades, però abans... Un nom, Josep Juan Cardona, l'exconseller d'Indústria i expresident del Partit Popular d'Eivissa, dormirà avui per primera vegada en més de 5 anys fora de la presó. Cardona ha abandonat la penitenciària d'Eivissa a les 9:15 del dematí per gaudir d'un permís de 48 hores. L'exconseller va ser condemnat a 16 anys i a una multa de 2,2 milions d'euros per liderar una trama que va desfalcar 8 milions d'euros de les arques públiques. És la condemna més elevada per corrupció imposada mai a un polític de Balears. I els agents de la propietat immobiliària confirmen el que ja molts sospitaven. La prohibició del lloguer plurifamiliar no ha abaratit els preus. Balears ha tancat el 2018 amb un nou rècord històric. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, llogar un habitatge a les illes costa 10,5 euros per metre quadrat al mes. És prop d'un euro més del que es pagava fa un any. Concentració per demanar que es mantingui oberta l'estació de tren d'Enllaç. Un centenar de persones hi han participat. L'estació es tancarà a partir de dimarts. L'executiu s'ha compromès a estudiar la viabilitat de mantenir-la. El govern central durà a la Fiscalia aquest tuit difós avui pel compte oficial del Partit Popular. En ell, un nin demanava... En la carta, als Reis d'Orient, la mort de Pedro Sánchez. Poc després de difondre'l, la formació l'ha esborrat i ha demanat disculpes.